El Mont Rushmore, un gran memorial que homenatja 4 figures claus en la història dels Estats Units. Catalunya també necessita un Mont Rushmore per homenatjar els seus herois. I tenim el lloc perfecte, el Montserrat. Però amb sols espai per 4 candidats, quins mereixen ser els elegits? Avui comença la cursa per trobar l'últim dels elegits del Mont Rushmore al Montserrat. Perquè arribarà el dia que no podrem més i llavors ho podrem tot. El meu llibre Vita Christi va revolucionar el món i si jo soc l'elegida, no dubteu que també ho faré. Com és més el que ignores que el que saps, no parles molt. Soc una persona que sempre he viscut arriscadament i amb la meva obra La plaça del Diamant ho tinc tot guanyat. Hola, bona vesprada. Soc Gerard Piqué i la veritat és que no sé per què estic ací. Benvinguts! Per fer arribat el moment d'elegir a l'últim dels 4 afortunats per construir el Mont Rushmore al Montserrat. Comencem amb el càsting. Bé, comencem. Isabel de Villena. Bé, per començar, conta'm un poc qui eres. Em dic Isabel de Villena, vaig néixer a València i sóc la primera poetisa coneguda que va escriure en valencià. La única obra que es conserva meva és la de Vita Christi. Vale, ja t'informarem del resultat, gràcies. Moltes gràcies. Montserrat Cavaller, vas a cantar una cançó? I per últim, Mercè Rodoreda. Bé, comencem. Quan i on vas néixer? Vaig néixer el 10 d'octubre de 1908 en la ciutat de Barcelona. I quines diries que són les teues obres més destacades? Les meues obres més destacades són Mirall trencat, Aloma i la més important, La plaça del Diamant. I has adquirit algun premi o reconeixement al llarg de la teva carrera com a escriptora? Doncs sí, de fet n'he obtingut 3. El Premi d'Honor a les Lletres Catalanes, el Premi Lletra d'Or i el Premi Crítica Serrador de Literatura i Assaig. I, per últim, sempre he tingut curiositat per la teva obra més important, La plaça del Diamant. Podries parlar-me sobre ella? La plaça del Diamant és una novel·la psicològica que ha estat considerada per la crítica com la meva obra principal. De fet, la novel·la s'ha convertit en un clàssic de la literatura catalana de postguerra. Pareix interessant i podries parlar-me de l'argument? Ens permet observar el tràgic desenvolupament i desenllaç de la Guerra Civil Espanyola, des del punt de vista innocent i conformista que per la seva notació de dona posseeix Natàlia, la protagonista d'aquesta història. Així tractant temes com la submissió, les inseguretats, la frustració, l'angoixa, la misèria, la unitat, pobresa, la postguerra. Això amb una literatura molt detallada i plena de simbolismes, on no només ha aconseguit representar la Barcelona d'aquella època, com el terrible drama personal que milions de persones, com Colometa, van patir, sinó que també ha aconseguit transmetre la història d'alliberament d'una dona que, sense militàncies i sense soroll, no es doblegarà davant de res. I per a que tingues més informació, et mostraré el següent. Mercè Rodoreda naix a Barcelona el 10 d'octubre de 1908 i va morir l'any 1983. És coneguda sobretot com a novel·lista i contista.
però escriu també unes quantes obres dramàtiques i poesia. Mercè inicia als anys 30 la seva carrera literària, amb col·laboracions als miralls i revistes més prestigiosos d'aquella època, generalment en forma de contes, però també a la publicació de novel·les. Al llarg d'aquests anys, Mercè es converteix en membre activa de la Institució de les Lletres Catalanes. Al gener de 1939 s'exilia a França i amb l'entrada dels nazis en París ha d'emprendre la fugida cap a llocs més segurs. Cal situar l'activitat dramàtica de Mercè Rodoreda en aquests primers anys a l'exili. Cap al 1946, Mercè comença a escriure poesia i guanya diversos i prestigiosos premis al voltant del món. Pel que fa a la seva obra literària, cal destacar els tres més principals que la contenen. La novel·la de Mercè constitueix una visió personal de la novel·la d'anàlisi psicològica. El resultat és una prosa evocativa, enigmàtica, plena de matisos i coses místiques, ingènua i lírica. Es tracta d'una obra senzilla de llegir a la vegada que enriquidora. Mercè Rodoreda és un dels majors exponents de la literatura catalana al segle XX i el conjunt de la seva obra encara avui es continua reeditant. La lectura d'alguna de les seues obres segueix sent a dia d'avui recomanada per molts mestres i professors. Enhorabona, Mercè. Sempre m'ha semblat una de les millors escriptores valencianes i per això crec que és més que evident que ha sigut la guanyadora. Bueno, doncs ha fet el que s'ha pogut. Fins l'altra. Llévame en tu bicicleta. Óyeme, Carlos, llévame en tu bicicleta. Quiero que recorramos juntos esa zona desde Santa Marta hasta la Arenosa. Llévame en tu bicicleta pa' que juguemos por la tapa y en chancleta. Que siempre que algún día le muestres. Isabel de Viena, barra de pa, panadera, repostera. No has guanyat, has perdut. Nerea! El món Rushmore. Benvingut. Per què ha arribat el moment de llegir a l'últim dels guanyadors? Soc una persona que sempre ha viscut arriscadament i amb la meva obra, La plaça del Diamant, Hola, bona vesprada. És que tu me fas risa. Hola. No te ríes. Qui? El professor que me t'encanta. Oye, ¿por qué me pones ya? Estàs content amb la guanyadora?